Hola, som la Sandra i l'Irma, som les tutores de residents de l'Àrea Bàsica de Salut Baix Berguedà. I avui estem aquí al Cap de Porreig per ensenyar-vos tot allò que us podem oferir si veniu amb nosaltres. L'Àrea Bàsica Baix Berguedà la tenim situada a la comarca del Berguedà, una comarca rural de muntanya. A simplement 15 minuts de l'Hospital de Berga tenim una bona xarxa de comunicació per carretera, amb cotxes molt ràpid i tenim transport públic amb autobús. La nostra àrea bàsica és una àrea bàsica petita, rural, i això ens permet poder tenir molt bon ambient entre els companys, ens permet tenir molta proximitat amb els nostres pacients. És una àrea que té molta dispersió. Tenim moltes colònies, també amb una població molt envellida, i això fa doncs, que molta part de la nostra assistencial és a base de fer domiciliària. Som una àrea bàsica referent en salut comunitària. Som una de les primeres àrees bàsiques rurals que ha fet un pla de salut local i tenim la sort de que tenim els actius de salut marcats i una bona coordinació amb entitats, associacions, ajuntaments, i això ens permet portar a terme activitats, programes encarats sobretot en aquesta població. Macrocaminades, sessions informatives sobre qualsevol patologia, portes obertes als centres. També som un equip que ens agrada molt de passar-nos-ho bé i també fem trobades fora de la feina. Estem en un entorn rural que per caminar, fer muntanya, anar a esquiar, oci de tot. Doncs bé, esperem que això que us hem mostrat avui us hagi agradat molt i us esperem amb moltes, moltes, moltes ganes que vingueu a fer la residència aquí, al Baix Berguedà.